Hola, molt bona nit. T'ha activat el Pla d'Emergència Municipal en fase d'alerta davant la previsió d'augment de la intensitat del vent durant les properes hores a la ciutat. L'alcalde ha signat aquesta tarda el decret que posa en marxa l'alerta municipal i la Junta de Portaveus també ha decidit ajornar el ple per al proper dilluns. El cementiri municipal romandrà tancat fins a les 2 del migdia de demà i es recomana a la població evitar els desplaçaments innecessaris al llarg de les properes hores. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars del sumari. La síndica municipal de Greuges ha atès poc més de 1.000 casos durant el 2014. Isabel Marquès assegura que Terrassa no és conflictiva, però el grau de desconeixement en drets socials és molt elevat. 32 persones treballen aquests dies en la neteja de grafits de diferents punts de la ciutat. Han estat contractades durant 6 mesos a través de plans especials del Servei d'Ocupació de Catalunya. Arcadi Oliveres participa a les jornades culturals de la Tecnos. Ha parlat de fam i pobresa, salut i epidèmies, les guerres del món, la crisi, el medi ambient i la situació política a Catalunya. David Pirri creu que l'equip no està en crisi, tot i els últims resultats, 3 punts dels últims 15 possibles. El tècnic del Terrassa confia que la plantilla capgirarà la dinàmica negativa de les darreres jornades per seguir lluitant pel playoff i demana paciència pel seu projecte. L'Esfèric no reacciona i suma una nova derrota a l'Hockey Lliga Femenina. Aquest cop per 4-1 a Manlleu. La falta de gol condemna una vegada més les de Jordi Calafell. L'alcalde Jordi Ballar ha signat aquesta tarda el decret que posa en marxa l'alerta municipal per tal de reduir els possibles riscos a la població davant la confirmació de l'augment de la intensitat del vent durant les properes hores a la nostra ciutat. D'altra banda, en Junta de Portaveu Extraordinària també s'ha acordat ajornar el ple ordinari d'avui per tal de concentrar tots els esforços i els efectius dels diversos serveis municipals i cossos de seguretat en l'atenció a la ciutadania i el desplegament de les diverses actuacions d'emergència previstes. Tot i que el vent aquesta tarda encara no bufava amb gaire intensitat, es preveu que a partir d'aquesta nit, especialment aquesta matinada, bufi en ratxes que puguin superar els 90 o fins i tot els 100 km per hora. El ple tindrà lloc, com dèiem, que s'ha suspès avui, a proper dilluns a les 6 de la tarda. En la mateixa línia, l'Ajuntament recomana a la població evitar els desplaçaments innecessaris al llarg de les properes hores fins que no redueixi el risc de fortes ventades, a més d'informar-se de l'estat de les vies i de la xarxa ferroviària per preveure possibles afectacions en la mobilitat interurbana. Els principals serveis d'atenció i emergència s'han reforçat amb ampliació horària i de personal. El 010 atendrà les trucades dels ciutadans fins a les 9 de la nit. A partir d'aquella hora estarà derivat a la centraleta de la policia municipal. Demà el 010 estarà en funcionament a partir de les 6 del matí i no de les 8, com és l'horari habitual. Com a mesura preventiva, també s'ha procedit a senyalitzar el tancament dels accessos al Parc de Vallparadís i del Parc de Sant Jordi, dos dels espais públics que més afectacions van patir durant l'episodi de vent del passat 9 de desembre. L'Ajuntament ha traslladat als centres d'ensenyament la recomanació de la Generalitat de suspendre les activitats extraescolars a l'aire lliure, recomanació que s'ha fet extensiva a les entitats de lleure. I el cementiri, com deien, també romandrà tancat a les visites demà al matí, per tal de fer un seguiment de la situació d'emergència. Entre les 6 i les 9 del matí, que és el moment de major criticitat, s'estan produint incendis en una zona determinada per aquest vent que s'està complint, doncs estarem recomanant en aquest moment que la mobilitat s'ajorni fins a que sigui segura. Doncs que els pares no anem a buscar els nostres fills en el moment de les incidències i els intentem portar a casa, perquè els estem posant en risc precisament amb aquesta sortida d'un espai, que és el centre escolar, que és un espai tancat, però que a més té el seu pla d'autoprotecció, té el seu responsable, que té els seus protocols, que sap com actuar i que hem de confiar, perquè a més està en contacte directe permanent amb el centre de coordinació operativa per rebre les recomanacions. La síndica Isabel Marquès presenta la memòria de l'exercici 2014 respecte als greuges. 92 són motivats per una actuació de l'Ajuntament, bàsicament multes, i 124 no eren de la seva competència, es van adreçar majoritàriament al síndic de greuges de Catalunya.
Durant el 2014, la síndica municipal de Greuges de Terrassa ha atès 1.031 casos. El 2013 van ser 1.124. Per tipologies, 4 són actuacions d'ofici, 216 greuges i 384 consultes que no van generar expedient. Respecte als greuges, 92 són motivats per una actuació de l'Ajuntament, bàsicament multes, i 124 no eren de la seva competència i es van adreçar majoritàriament al síndic de Greuges de Catalunya. Són queixes per deixar de cobrar la renda mínima o per la llei de dependència, per exemple. No els fem viatjar fins a Barcelona perquè presentar la queixa, sinó que ho fem nosaltres des d'aquí. Les 4 actuacions d'ofici són recomanacions de la síndica a l'Ajuntament perquè modifiqui o millori algun aspecte, que les multes a menors se substitueixin per treballs comunitaris, que es millori la informació acústica dels autobusos per facilitar la mobilitat a les persones amb visió reduïda, que a les notificacions administratives informi els ciutadans del seu dret d'accés a la sindicatura en defensa dels seus interessos i, finalment, el dret a utilitzar la targeta Bus 65 fins a la data de caducitat establerta al carnet. Aquesta última recomanació és l'única que ha estat contestada pel consistori per escrit per no acceptar-la. Sessions formatives, xerrades o l'organització del Dia Universal dels Drets dels Infants són altres activitats recollides a la memòria de l'any. A banda d'aquestes actuacions, la síndica fa una reflexió sobre el barri de Can Anglada. Hauríem de trobar solucions per restablir una altra vegada l'ambient de civisme i aconseguir el benestar de tots els veïns i veïnes d'aquest barri. El 29 de gener de fa 5 anys, Isabel Marquès començava el seu mandat com a síndica municipal. Per aquest motiu s'ha triat aquesta data per presentar el balanç de l'any públicament i als regidors. Tant l'alcalde com els regidors estan d'acord amb que jo quedi en funcions, em prorrogui, durant un any fins a l'elecció del nou consistori que serà passat el mes de maig d'aquest any 2015. La síndica assegura que Terrassa no és una ciutat conflictiva, però que el grau de desconeixement de la ciutadania sobre els seus drets és molt elevat. Un equip de 32 persones netejarà grafits en 50.000 metres quadrats de parets. Han estat contractades per un període de 6 mesos a jornada completa a través de plans d'ocupació del SOC. Un dels 9 equips es troba aquesta setmana al barri de Sant Llorenç, on treuen les pintades del poliesportiu municipal. Allà els ha visitat l'alcalde Jordi Ballar. 32 persones dividides en 9 equips treballen aquests dies en la neteja de grafits a diferents punts de la ciutat. Han estat contractades per un període de 6 mesos a jornada completa a través de plans d'ocupació del Servei d'Ocupació de Catalunya. Un d'aquests equips es troba aquesta setmana al barri de Sant Llorenç, on treuen les pintades del poliesportiu municipal. I és que s'ha detectat que és en llocs com aquest, zones esportives, escoles i altres espais on es concentra molta gent, on més pintades incíviques s'hi fan. Aquest matí han rebut la visita de l'alcalde Jordi Ballart, que ha comprovat el desenvolupament de les feines juntament amb altres regidors i tècnics municipals. Era una necessitat molt clara a la ciutat. De fet, des de fa pràcticament un any que els serveis municipals estan fent una anàlisi molt en profunditat de les diferents parets que hi havia grafitis de tota la ciutat, tant parets públiques com privades, i el que es tracta això, no, és poder donar oportunitats a persones, poder donar oportunitats laborals i alhora també que això signifiqui una millora substancial del que és el manteniment de la nostra ciutat, no, per poder tenir aquesta ciutat digna, confortable, que volem. Al novembre van rebre formació específica i des de finals de desembre treballen netejant façanes públiques, privades i municipals. En total, prop de 50.000 metres quadrats de parets. Les d'obra vista i pedra es netegen, la resta es pinten del color original i també es té en compte si es tracta de grafits artístics per conservar-los. Bé, una mica ja es veu, no?, també, si són pintades indiscriminades o són tags o són actes vandàlics en molts casos del que és l'art urbà del grafit. Moltes vegades són obres que s'han fet conjuntament en grups de joves a través del Servei de Joventut i, per tant, aquí, en aquest cas, en el cas de Sant Llorenç, on s'ha parlat amb la Associació de Veïns, s'ha parlat amb els joves del casal i una mica es consensua quins són els que s'han de borrar i quins són els que s'han de mantenir. La campanya de neteja de grafits compta amb un pressupost municipal de 552.000 euros i s'enmarca en el programa de neteja en marxa. Nova ordenança que regula els espais lliures per a gossos i, a més, estipula sancions més dures en cas que els amos no recullin els excrements dels animals al carrer. El ple municipal, que tindrà lloc el proper dilluns, té previst aprovar aquesta ordenança. A més, obre la possibilitat de substituir sancions per treballs a la comunitat.
No recollir els excrements dels animals al carrer serà considerada a partir d'ara una infracció greu amb sancions de 750 a 1.500 euros. Fins ara aquesta falta era lleu, amb multes de 90 a 300 euros. Aquesta és una de les novetats de la nova Ordenança Municipal de Tinença i Protecció d'Animals, que s'aprovarà amb tota probabilitat al ple de dijous i que ha de substituir la vigent de 2002. Amb aquesta reforma, l'ordenança s'adapta a la normativa catalana aprovada el 2008 i també als canvis socials dels darrers 12 anys, amb molts més animals domèstics, sobretot gats, i amb més consciència de tinença responsable. Ja fa molts anys que hem fet un pas i que estem treballant en temes de tinença responsable, doncs és un comportament intolerable. Aquestes alçades, diguem-ne, de la societat i aquestes alçades, diguem-ne, de l'evolució que ha fet la tinença d'animals. I per això, d'alguna manera, doncs hem decidit fer aquest canvi de gradació. Entre les novetats, la nova ordenança regula els espais lliures per gossos, ja siguin exclusius per aquest col·lectiu o d'ús restringit unes determinades hores. També equipara els gossos d'assistència als gossos pigall, que poden accedir allà on vagi la persona que acompanyen. Els gossos podran ara viatjar en autobús. Els propietaris que adquireixin un animal hauran d'agafar el compromís en comprar-lo, d'esterilitzar-lo quan arribi el moment. Com en l'anterior ordenança, la nova preveu la possibilitat de substituir sancions per treballs a la comunitat. Es desconeix la xifra d'animals domèstics que hi ha a Terrassa, però sol treballar amb la hipòtesi d'un 10% de la població. Hi hauria, doncs, uns 20.000 animals domèstics, tot i que només 6.600 estan censats. La llei catalana preveu sancions de 100 a 400 euros als propietaris que no tinguin els animals registrats. Amics de Fundace busca fons per finançar una segona escola a Bolívia. Un vídeo comentat sobre una escola que Terrassa ha fet a l'Alto, Bolívia, serveix per posar punt i final a una exposició sobre el projecte. El proper dia 7, a la Sala Crespi, Amics de la Fundació portarà l'espectacle Mamma Mia en col·laboració amb voluntaris del Sagrat Cor. Un vídeo comentat sobre una escola que Terrassa ha fet a El Alto, Bolívia, serveix per posar punt i final a una exposició sobre el projecte. La mostra, que s'ha pogut veure en els últims dos mesos a la Biblioteca del Districte 6, és un recull de fotografies de la tasca solidària que la ciutat fa a Centroamèrica. Dues voluntàries que treballen per l'associació terrassenca Amics de Fundace, la Fundació Sembrando Esperanza, han explicat els projectes de l'entitat. Vaig estar dos mesos treballant al CURMI, que és el centre, un dels centres que té Fundace. És un centre que treballa amb nens de carrer, nens en situacions extremes de pobresa. Ara tenim dos espais, un que primer que acollia aquella primera idea i es va fer un segon projecte amb un nou edifici que intentava recollir aquestes noves edats, no? De 12, 16, 18. Des de l'any 2001, Amics de Fundace ha impulsat el projecte d'un centre que acull un centenar de nens amb pocs recursos econòmics a El Alto. Ara està construint un nou edifici per acollir nens adolescents. El vídeo que s'ha vist recull testimonis de les famílies i els usuaris de l'escola CURMI, un dels projectes més importants de la Fundació a Bolívia. Amics de Fundace representa el pròxim dia 7 a la Sala Crespi l'espectacle Mamma Mia en col·laboració amb voluntaris del Sagrat Cor, un espectacle que també es farà a Igualada el dia 28. Pel 27 de març hi ha previst un sopar solidari i el 19 d'abril una marató de contes al Teatre Alegria, entre d'altres activitats per recaptar fons. L'Església Evangèlica Unida ha organitzat aquest dimecres al migdia un dinar-conferència que ha tingut com a convidat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Ballart ha parlat sobre la situació actual econòmica i social a la ciutat. L'activitat forma part dels actes que acostuma a organitzar l'Església Evangèlica Unida de Terrassa, a l'Avinguda de Béjar, i que en aquest cas portava com a títol Fe i Societat en Diàleg. L'Església Evangèlica és una comunitat formada per més de 250 membres. L'alcalde de Terrassa ha estat acompanyat per la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares. Bona nit. David Pirri no vol parlar de crisi i assenyala que l'equip recuperarà el crèdit perdut a les darreres jornades. Les xifres són evidents. El Terrassa només ha sumat 3 dels últims 15 punts possibles, un balanç que no li ha permès aspirar a places de promoció d'ascens. El tècnic creu que l'equip tornarà al camí de la victòria i també ha parlat del seu últim fitxatge, del davanter Roger Matamala.
El Terrassa ha passat en qüestió de setmanes de ser un dels equips més resolutius a la Lliga i que oferia un dels millors futbols de la categoria a convertir-se en un equip irregular en el seu joc, tou en defensa i poc efectiu en atac. Des de la victòria a Palamós, el conjunt de David Pirri només ha sumat 3 dels últims 15 punts, deixant escapar una bona oportunitat, no només de ficar-se en play-off, sinó de consolidar-se en ell. Es pot parlar de crisi? Penso que no estamos en crisis, al contrario, estamos en un buen momento. Solamente que cometieron errores que se cometen en juveniles o alevines y esto no debe pasar a estos jugadores de la categoría que tenemos aquí en el Terrassa. O sea, para mí son jugadores de mayor categoría y por lo tanto no deben de tener esos errores y estoy seguro de que no volverán a pasar. Tot i que la distància amb la zona de promoció és de només 5 punts, no aconseguir la victòria aquest diumenge a l'Olímpic contra la Muntanyesa podria encendre totes les alarmes. El tècnic del Terrassa, però, no veu perillar el seu càrrec i creu que s'ha de tenir confiança en aquest projecte. Y hace dos jueves 14 días, o sea que estábamos en playoff. Si ganábamos nos metíamos en playoff y ahora 14 días después hay ultimátum, no sé, yo creo que es una pregunta demasiado extremista, pienso yo. Yo creo que en el fútbol es diferente y no pienso que se pase de un día muy bueno al día siguiente muy, muy malo. Yo creo que hay que tener los pies en el suelo y tener confianza en estos jugadores y en este proyecto. L'arribada del davanter Roger Matamala, que ja s'entrenarà aquest dijous a la nit amb els seus nous companys, ha d'ampliar el ventall de variants ofensives de l'equip. David Pirri avala el seu fitxatge. És un jugador que es veterano y que ya está contratado en la categoría y es un jugador que nos vendrá bien en el juego aéreo, en jugar de espaldas, bueno, en tener más, o me da a mí más opciones tácticas y de juego. El fitxatge de l'exjugador del Badalona obre les portes a Mario Roque, que tenia molt poca participació amb l'equip. La fitxa que deixa lliure el davanter procedent de l'Hospitalet podria ser coberta en les properes hores per un defensa. L'objectiu és David López, del Rubí. No deixem el futbol Salt Idiomes, és el nou patrocinador de la secció de futbol del Club Natació Terrassa. L'acord que es va fer públic aquest dimecres s'emmarca dins una campanya per part de l'entitat en la recerca de suports en el món de l'esport. Salt Idiomes i el Club Natació Terrassa arriben a un acord perquè la companyia que es dedica a l'ensenyament d'idiomes patrocini la secció de futbol del club per a les pròximes dues temporades, l'actual i la 2015-2016. El conveni contempla la presència del logotip de Salt Idiomes a la samarreta oficial de la secció de futbol, pancartes al camp, publicitat pels socis i els expositors i presència a la pàgina web. Aquest acord de patrocini s'emmarca en l'esforç del CNT per trobar col·laboracions que facilitin la pràctica de l'esport. Recentment estem intensificant la nostra tasca en aquest àmbit, en la recerca de col·laboradors per diversos equips i sessions en què disposa l'entitat. Fa 15 dies vam presentar el patrocinador de la sessió d'atletisme i en el mes de novembre el patrocinador del sènior masculí de bàsquet i les sessions de natació i waterpolo. Entenem que hi ha un paral·lelisme dintre de l'esport i la formació. És a dir, nosaltres preparem els nens i joves de cara al futur. I llavors, com a escola que som, volem fomentar el valor i el benefici que té la pràctica de l'esport als nens i als joves. Però no des d'un punt de vista exclusivament de salut, que també ho és, sinó també des d'un punt de vista de socialització, d'oci, de treball en equip, d'esforç, de superació. Fa 27 anys que Salt Idiomes imparteix classes d'anglès, francès, italià, alemany, xinès, portuguès, català i castellà. Cada any uns 2.300 alumnes segueixen algun curs impartit pels 50 professors que treballen a les dues escoles de Terrassa, a l'Abat Mercet i a Prat de la Riba i en el centre de Barberà. La secció de futbol del Club Natació es va crear l'any 1991 i en l'actualitat compta amb 350 jugadors distribuïts en 22 equips. Des de fa 22 anys, la secció organitza el Torneig Internacional de Futbol Base, un torneig de prestigi consolidat en el calendari. L'esfèric continua sense reaccionar a l'hoquei Lliga Femenina. En partit aplaçat de la novena jornada disputat aquest dimecres a la nit, el conjunt de Jordi Calafell ha perdut per 4-1 amb el Manlleu, un dels millors equips de la Lliga. Les agarenques han tornat a evidenciar una preocupant falta de gol i al descans ja perdien per 2-0 amb dues dianes de Laia Castro en els primers 10 minuts de la primera meitat.
Alba Romaguera ha pogut retallar distàncies de penal, però ha fallat i el Manlleu ha aprofitat en el segon temps per fer el 3-0, obra de Nara López. Anna Fontdeglòria, en aquest contraatac que estem veient, ha aconseguit a 3 minuts per al final del partit l'únic gol de l'esfèric. Les osonenques, però, lluny d'arronsar-se, han continuat buscant la portera visitant i Laura Valls ha fet el 4-1. L'esfèric, novè a la classificació, visita dissabte al Mataró. Jordi Calafell analitzava així el partit contra el Manlleu. Sempre Manlleu és una pista molt complicada, un molt bon equip, per mi un dels millors equips de la categoria, i sempre és complicat, és un equip que apreta molt, que juguen amb molta tensió, juguen molt fort, no podem guanyar partits ni podem empatar partits marcant un gol, que és la mitja que portem, llavors especialment ens falta gol, i avui a la primera part jo crec que ens ha faltat una mica d'actitud i de creure'ns doncs, que si més no podíem disputar més estona el partit. Calella va acollir fa uns mesos els Jocs Especial Olímpics. En aquesta competició hi van participar una àmplia representació d'esportistes de Prodis. Aquest dimecres se'ls ha volgut distingir l'esforç i la dedicació d'aquests esportistes en una festa que ha servit per reviure moments i anècdotes d'aquesta cita esportiva. A principis de novembre, 33 esportistes de Prodis van participar als Jocs Especial Olímpics celebrats a Barcelona i Calella. L'equip de bàsquet va aconseguir medalla de plata i el de futbol la medalla de bronze. En competicions individuals es van aconseguir 4 ors i 4 plates en gimnàstica i 1 or i 2 plates en atletisme. Ara Prodis vol reconèixer l'esforç i dedicació dels seus esportistes i els ha organitzat una festa al Casal Cívic de Can Aurell. Hi han participat els esportistes, però també els entrenadors i monitors que els van preparar i acompanyar en les competicions esportives. Tots plegats han pogut reviure moments i anècdotes d'aquell cap de setmana. Que per ells és important per això, perquè estan tot l'any entrenant, esperen amb molta il·lusió que cada 2 anys siguin les Olimpiades, de poder-hi participar, i per ells que vinguem aquí tots junts, veiem les fotos, que no només les vegin ells, sinó que han vingut altres companys del centre a veure'ls, les seves famílies i tothom que potser no es van poder desplaçar allà o que potser no ho van poder veure en el moment, doncs és molt important i els estem supercontents de poder-ho fer. Ara els esportistes de Prodis ja pensen en els propers Special Olímpics que es celebraran el 2016 en una ciutat encara per determinar. Doncs enhorabona per aquests esportistes de Prodis per aquesta participació en aquests Jocs Special Olímpics. Ahir, Laura, parlaven també dels Special Olímpics a Sei, d'aquest campionat de Catalunya de natació que va tenir a Sabadell. Ara parlem d'aquesta competició de Calella i, com sempre diem, l'esperit de superació d'aquests esportistes que, tot i tenir aquesta discapacitat intel·lectual, ens demostra dia a dia aquest esperit de superació i sempre a través de l'esport. Això és important, no només sempre la competitivitat, no? Evidentment, aquí el que importa és fer esport i gaudir-ne i sobretot, com diuen moltes vegades, fer amics, que se'n fa molt d'amics en aquesta competició. Clar que sí. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Ens expliques més coses demà. Vinga, adéu. Adéu. Arcadi Oliveres ha estat el protagonista de les jornades culturals de l'Escola Tecnos. El president de Justícia i Pau i cara visible de Procés Constituent ha parlat de temes com la fam, la pobresa, la salut o les guerres al món. Des que es va iniciar la crisi econòmica l'any 2008, s'han gastat 4,6 bilions de dòlars a tot el món en rescat de bancs. Amb aquests diners es podria eliminar la fam mundial durant 92 anys. Així ha començat l'economista Arcadi Oliveres una xerrada a alumnes de batxillerat de l'Escola Tecnos en el marc de les jornades culturals. A part de la fam i la pobresa, el president de Justícia i Pau ha parlat de salut i epidèmies, les guerres obertes a tot el planeta, la crisi i el medi ambient. Precisament en aquest camp de l'ecologia és on, segons Oliveres, els joves estan més conscienciats. En les qüestions de futur s'hi juguen molt, més que ells, que no pas nosaltres, i en conseqüència vigilar de quina manera els recursos d'aquest planeta s'estan esgotant, com d'aquí 30 anys no tindrem petroli, com la contaminació cada vegada és més forta, com el desgel dels pols s'està produint, etc. Tinc la impressió que sí que és una cosa que els preocupa i a moltes escoles amb sensibilitat elevada com és aquesta, immediatament es comença a parlar de consum responsable i d'actituds davant de la vida que respectin aquesta situació. La política també ha fet acte de presència en la xerrada d'Arcadi Oliveres, anticapitalista i ferm defensor de la independència de Catalunya. El cofundador de Procés Constituent voldria una coalició amb Podemos, la CUP, Iniciativa i Esquerra Unida per a les eleccions nacionals al setembre, però reconeix que l'entesa és molt difícil i obre la porta a que el seu partit no s'acabi presentant. És una opinió personal d'una persona del Procés Constituent que creu que si l'objectiu era
la unitat, i si no s'aconsegueix la unitat, afegir una força més política en aquest grigall electoral no té sentit. Ara, evidentment, jo estic en una formació en la que són les assemblees les que decideixen, i si ells decideixen presentar-se o no, doncs és lliure l'associació de fer-ho, i després jo també soc lliure de fer el que pugui semblar més oportú. Arran de la Setmana Cultural, l'Escola Tecnos ha organitzat diversos actes, entre xerrades, sortides i tallers. Es tracten temes tan variats com les xarxes socials, la solidaritat, els automòbils del futur, Metges sense fronteres o la robòtica. A banda d'Arcadi Oliveres, també fan xerrades un biòleg, un lingüista, una mediadora familiar, un escriptor, un sindicalista i una professora universitària. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha tornat a acollir aquest dimecres un nou acte marcat en el cicle de debats per conèixer dones rellevants de la història. Sota la presentació de Mercè Borràs, la sessió ha abordat les biografies d'Agnès Parello, Irene Sandler i Kadi Abzduba. Agnès Parello va néixer a Kènia. Activista política i ferma lluitadora dels drets de la dona, es va caracteritzar per fer campanya contra la mutilació genital femenina estesa en països africans. Irene Sandler va ser infermera i durant la invasió nazi de 1939 de Polònia va salvar 2.500 nens del gueto de Varsovia. Per la seva banda, Kadi Abzduba, advocada, periodista i locutora activista pels drets de la dona i la infància i la llibertat de premsa en el Congo. Va ser guardonada amb el Premi Príncep d'Astúries de la Concòrdia l'any 2014. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa torna a sortir novament al carrer. Ho farà demà divendres al matí amb un especial de 9 a 12 del migdia i des de l'interior del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. El director del museu, Jaume Perarnau, la cap de l'àrea d'exposicions, Carme Prats, i el responsable de conservació i restauració, Òscar González, parlaran del funcionament intern d'aquest emblemàtic equipament i en presentaran les properes exposicions, activitats i projectes. L'equip que condueix Mariona Tomàs no estarà sol, ja que alumnes de diverses escoles de Sant Cugat i Sabadell visitaran el museu i participaran en el programa. També hi estarà present el restaurant La Terrassa del Museu. Els oients que s'apropin al NatTech per assistir de públic al Submarí hi podran accedir lliurement. Cada mes el Submarí surt al carrer per apropar els seus continguts a la ciutadania. En ocasions anteriors, a més, en directe des de la Llar de l'Ancianitat i els Mercats del Triomf i de la Independència. Després del NatTech, la propera cita amb l'equip del Submarí i la Ràdio Municipal serà el 27 de febrer a la Nova Jascava per parlar del Festival de Jazz. La cita de demà, si les previsions meteorològiques i el vent no bufa amb gran intensitat, es podrà realitzar, si no, quedarà anul·lat per una altra ocasió. L'associació del grup filatèlic, numismàtic i de col·leccionisme ha organitzat una exposició titulada El catalanisme polític a Terrassa entre el 1886 i 1936. Es tracta d'una col·lecció documental de Rafael Comas que ha estat inaugurada aquest dimecres i es podrà visitar a la seu de l'associació situada al Centre Cultural. L'exposició recull des de fotografies fins a documents diversos passant per publicacions de l'època, la qual vol mostrar com va ser el catalanisme polític des de finals del segle XIX fins als inicis de la Guerra Civil Espanyola. Amb imatges d'aquesta mostra els deixem. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través del Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Que vagi molt bé i ens tornem a veure demà. Molt bona nit. És per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré. Se'n va a dormir, mai no està prou segur d'haver-lo